Hola. Hola, Elías. Sí, yo me llamo Elías, yo soy el guía. Yo trabajo con Watatu Travel. Aquest matí hem conegut l'Elias, el nostre guia. Nosaltres portem càmeres, maletes i il·lusions. I ell ens rep amb la seva història i la seva terra, i amb una responsabilitat enorme, ser pont entre dues realitats que sovint s'ignoren. Aeropuerto de Kilimanjaro. Y vamos así, aquí, en Garenanyuki. Han decidido a unir dos países que es Tanganyika y Zanzibar. Y ellos tomaron palabras de Tanganyika y Zanzibar y formó Tanzania. Pugem al 4x4 i en pocs minuts el món que conec comença a desaparèixer. L'Elias ens explica la història de Tanzània per situar-nos on som. Nosotros nos vemos como relativo, como un país. Eso nos ayuda mucho. Hasta ahora vivimos con paz. Comparar con otros países cerca de nosotros, hasta ahora sigue luchando contra el bolismo. Organitzat el viatge amb Watatu, una agència que col·labora amb entitats locals. Sortim de les rutes habituals dels safaris i ens dirigim al nord, cap al llac Natron. Però abans parem a Ngarenanyuki. Allà, la doctora Christina Wallner va crear l'ONG Africa Amina Life. Promouen un turisme responsable i creen oportunitats per a la comunitat Maasai. Gràcies al Fons del Turisme, han construït un hospital i escoles per nens. Avui passarem la nit en aquest lodge. Katino oleo, Hawobi owero, Adwang olero.